La programació musical d'aquesta Festa Major de Terrassa 2016 ha apostat fermament pels músics locals, pels grups locals. Un d'aquests talents és Ferran Baucells, segurament un dels grans guitarristes actualment a la ciutat. Si parlem de la seva trajectòria, hem de parlar de grups com Taire Tipo i To Be Continued. Ara, amb Jordi Ferreres, formen Ran Ran Ran, guitarrista i bateria en un grup que molts han qualificat d'antifolk català. A l'Espai Vapor, aquest diumenge al vespre, són una de les actuacions destacades. Tan sols d'acostar-te, collut, siguin dos, ja no és tan clar. I et desvetllen a la matinada, somnis d'un cirurgià. Mentre et costa amb el fil d'Ariadna, per no perdre't mai més de veritat. Pel matí vols ser rosada, per la nit un grit cantant, una cançó que et feia por d'ensenyar-me, nascut mai abans, la-la-la. Però no cal pas que amaguis les cames, tots pensem que som bons i especials. Quan et veig tan bonic amb les armes, ja sentia tan ferm el meu pas. Insensat, ara fuig, ara corre, et crida el cirurgià, que t'esperen tants llibres, tants contes, que ja tenen escrit un final. Pel matí vol ser rosada, per la nit un grit cantant, una cançó que et feia por d'ensenyar-me. M'has pogut mai amb els la-la-la-la. Ja no sé què penses quan penses que hi sóc. Ja no sé què penses quan penses que hi sóc. Ja no dius què penses quan penses que hi sóc. Ja no sé què penses quan penses que hi sóc. Penses que hi sóc. Penses que hi sóc. Penses que hi sóc.